Bon dia, almorzaor! Bon dia! Hola, benvingut a Bodega Domingo de València, tastar un nou entrepà. Candidat a Cacau d'Or del Premi d'Amstel de Som Esmorzaors. Anem a veure com està. Vinga, au! Comencem en una cerveseta fresqueta Amstel, feta a València, per a picar trau en cacaus i olives. Però vos recomanem molt tastar el seu polp arrebossat. Com està, Luis? El seu all i pebre d'anguila en un toque picant. Com està? O el seu torrezno de Soria, que és un dels entrants que més triomfa. I ara sí, David ens porta els seus entrepans. Aquí tenemos el bocadillo de Amstel, del concurso de Cacau d'Or. Es una titaina de Figatell, con patatitas, pimiento, piñoncitos. Per votar-los de retirar l'adhesiu de la part superior de la vostra Amstel i introduir el codi que trobareu a la web de Som Esmorzaors. I en 5 còdics tindreu la vostra entrada gratuïta a l'Esmorzar Fest, que celebra el dia 1 i 2 de novembre. Tots els bocadillos estan fets en un bon pa de forn. Mira, aquí tenemos un bocadillo de jabalí, rabo de jabalí con patatitas. La veritat que tots els guisos són una autèntica meravella. Mira, bastante la gente que es un gallo de espanto con flor de estierno, te voy a... gente y salsa, hoy sí. Que per assista a Luis pegant limón. I acabem en un bon cremaer que deixen macerant. Este esmorzar es troba en la Bodega Domingo de València.